A tots ells els uneixen les ganes d'aprendre i ajudar els altres, però també tenen una altra cosa en comú, pateixen trastorns mentals. L'any passat es van apuntar a un nou curs de la Fundació Tres Turons que els va cridar l'atenció, aprendre a subtitular i audiodescriure pel·lícules i espectacles per persones cegues i sordes. Ara, després de 10 mesos de treball, els resultats són immillorables. Els usuaris han pogut aprendre nous coneixements i adquirir noves habilitats i, de retruc, han ajudat a millorar la qualitat de vida d'altres persones amb discapacitat. Transmetre a la persona que no pot sentir allò que estan dient per escrit de la millor manera que puguis. Si, bueno, no conferència no hi ha sentiment, no? Però per exemple en una pel·lícula o en un vídeo d'un altre tema que no sigui una conferència. Subtitular és el que m'agrada més. L'èxit ha sigut impressionant de l'experiència, no només del benefici que reporta la societat, el bé que fa moltíssima gent i tota l'accessibilitat que això permet, i a més també permet doncs, tot el que és l'expansió laboral i amb tecnologia i a més en punta, amb una nova veta, diguem, de treball per a totes les persones que puguin tenir aquest tipus de potencialitats. Tant és així que fins i tot a un d'ells la motivació l'ha dut a desenvolupar un nou programa informàtic que millora i complementa l'actual. Tens totes les opcions bàsiques d'escriure, tens el corrector ortogràfic, pots canviar els estils. Vaig veure que hi havia algunes coses que en altres programes no hi havia una forma senzilla de fer-ho i bueno, primer vaig començar amb una cosa que era un script i va anar creixent i ara hi ha un programa complet amb el que pots fer tot el que és els subtítols i l'audiodescripció. Els usuaris han participat molt, han après molt, s'hi senten molt actius en el tema i han tingut ofertes inclús de fer traduccions en el grec aquest estiu, amb el teatre Goya. Aquests encàrrecs, alguns d'ells remunerats, són una pràctica real per a molts dels seus usuaris. L'objectiu, però, és que tots ells puguin aconseguir una feina relacionada amb aquest àmbit, un treball que els permeti volar per si sols, sense l'ajuda de la Fundació.